Hola, hola! Tothom benvingut a un nou tutorial de The Bearcat. Anem a aprendre com es juga a Gokuko, un joc de premi dels autors Josep Maria Llué i Víctor Bautista i Roca, un joc per a partir de 5 anyets, que dura al voltant un joc ràpid, un quart d'hora, de 2 a 5 jugadors. És un joc d'habilitat, aleshores no vos feu massa cafè abans de començar. Anem a veure com es juga. A Gokuko haurem d'ajudar a la Cucut, Kiki, a covar els ous. Tots els nius estan agafats, aleshores haurem de construir-ne un i posar els ous i per últim intentar posar a la Kiki a covar-los. Com ho fem? Doncs veieu que tenim estos bastonets que tenen dos colors, una a la punta i una altra. Agafarem el feix i en la mateixa caixa que ve, la llauna, es posarem i ens deixarem caure en gràcia, que queden així, a la base mateixa de la llauna. La Kiki la deixarem a un costat i els ous els repartirem a quantitats iguals entre el nombre de jugadors, de 2 a 5. Els que sobren s'aparten, perquè pot ser que no n'hi hagi els justos. I els deixarem propet nostre. Com jugarem? Jugarem per torns, determinarem el jugador inicial com vulgueu. L'últim que ha menjat truita, l'últim que ha fet un ou, com vosaltres vulgueu a l'atzar. I què fem durant el nostre torn? Doncs bé, haurem d'agafar un d'estos bastonets i treure'l. Quina sort que he tingut! Així és morat i així és morat. Això significa que puc col·locar-lo. I com es col·loca? Es col·loquen en horitzontal per a fer el niu al llarg de la caixa o quan ja n'hi hagi molts bastonets col·locats, també es poden col·locar en horitzontal damunt dels altres bastonets que ja estan col·locats. Com que he tret un bastonet que té el mateix color dalt que baix, també podria col·locar ou, perquè el nostre objectiu va ser quedar-nos sense ous i intentar ser el jugador que pose aquí i a covar-los. Bé, no vaig a posar-lo ara perquè se cauria, perquè només n'hi ha un bastonet. En el cas que jo haguera tret un bastonet i no fora el mateix color, per exemple, groc i baix és morat, tinc una altra oportunitat ara de treure un bastonet morat, perquè era el color de baix, i extreure. En este cas, és del mateix color. Com que és del mateix color, els col·loque. Intenteu no col·locar-los no molt a la babalà, perquè si no després no podreu col·locar ous. I com que he tret un que té els mateixos colors, podria col·locar un ou. Així encara no se pot, la veritat. No vaig a intentar-ho. Se va caure. Què podria passar? Doncs que treguérem fins a 3, per exemple. He tret... Tornem a començar. Treguem roig, morat. Doncs ara vaig a uno morat. Morat té baix groc. Ai, encara no és igual. Ai, és diferent. Com que els 3 són diferents, s'ha acabat el meu torn i els puc col·locar, però no puc col·locar ou. Si l'últim, el tercer que he tret, igual que ens ha passat abans en el segon intent, té els mateixos colors dalt i baix, podria col·locar-lo. Hauria de col·locar els 3 bastonets i l'ou. Però si són tots diferents, es col·loque sense col·locar ou. Aleshores, la condició per a poder col·locar ou és que teniu 3 intents per a treure un bastonet que tinga el mateix color dalt i baix, aleshores podreu col·locar. Què pot passar? Doncs que conforme avancem en la partida anirem col·locant més bastonets i si teniu tan poca traça com jo col·locant-ne, igual al col·locar sense voler, tireu un. Sí, tireu un durant el vostre torn, l'haureu de tornar a col·locar i si encara no havíeu posat ou, encara que poguéreu perquè teniu els dos colors iguals, ja no podeu. Quan se cauen coses, heu de tornar-les a col·locar, però s'ha acabat el torn. Què passa si jo he col·locat els bastonets bé, i tinc oportunitat de col·locar ou, que ara ho he fet bé, i fins que no li toque al següent jugador encara és el meu torn, aleshores les coses que caiguen ara, culpa meua. Evidentment no val pegar cops a
a la taula. Imagineu-vos que, en compte de que s'aguante, l'ou se cau o bé a dins o bé a fora. Si se cau dins, hauré d'agafar l'ou d'un altre jugador del que tinga menys ous. Recordeu que el nostre objectiu és quedar-se sense. Si se cau dins, com no anem a clavar la mà per agafar-lo, li agafarem d'un altre jugador. I si està fora, doncs igual que en els bastonets, el de fora, el recuperaríem. Val? Aleshores, heu de tindre traça. Si el bastonet se cau fora, el col·loquem, però no podem ja posar-ne ous. Si se cau en algun moment, que ja hem posat l'ou, el tornaríem a col·locar. L'ou, si se cau dins, agafem ou d'altre jugador. I si se cau fora, doncs el tornem a recuperar. Doncs anirem avançant, col·locant. Recordeu que teniu fins a 3 intents per a trobar-ne un que tinga les dues puntes iguals. En aquest cas, per exemple, no, però anireu col·locant-los. Superhàbil, quina traça que tinc, col·locant-los. Si se cau, el torneu a col·locar, però veieu, ja no podria col·locar ous encara que haguera tret del mateix color. Anirem fent, intentant fer un poquet de mirament, intentant fer un niu decent per aquí i anirem posant els ous en el nostre torn quan es complisca la condició dels bastonets iguals. Què passa si ja hem col·locat tots els ous? Què fem en el nostre torn? Doncs intentem posar aquí a covar-los. La posem i s'aguanta. Fenomenal! Hem guanyat! Si la posem i es cau per fora, doncs ja ho intentarem al nostre pròxim torn. Si la posem i es cau dins, hem perdut. Guanyaria qui tinga menys ous. I això són les 3 possibilitats. Pot ser que diversos jugadors ja s'hagin quedat sense ous i en el seu torn estiguin intentant col·locar aquí. Doncs tindreu una oportunitat, igual més nerviosos, perquè el torn de l'altre jugador pot guanyar per col·locar. Aleshores, jo vos recomano anar entrecreuant-los un poquet ordenadament per a que les coses s'aguanten. Podreu fer el niu de Kiki sense que es caiga, sense trencar tots els bastonets i els ous? Haureu de practicar. Ja me conteu. Vinga, fins ací el tutorial de GoCuco. Espero que us hagi agradat i ens veiem al pròxim. Adeu, adeu!